Per nosaltres és el primer Sant Jordi que podem compartir, però són molts els alumnes que al llarg d'aquest temps han participat d'una manera o altra en preparació d'aquest acte, és a dir, a sobre l'escenari o bé asseguts a platea. En tot aquest temps han sigut moltes i variades les maneres de tractar la festa, però ja fa uns quants mesos que la combinació d'actuacions musicals i lectures de poemes ha anat creant tradició entre alumnes. Enguany, els alumnes de primer, dirigits pel professor del Departament de Música Antoni Reina, han preparat un seguit de peces musicals que tocaran amb el paper que tots els veïns de curs. I podeu observar la dificultat també que té una peça amb tants intèrprets. Tindrem també la lectura de poemes per part d'alumnes de les diverses classes de primer, sobre el tema de l'amor. Enguany, també celebrarem la quarta edició del concurs del Museu Literari i el quart concurs de fotografia matemàtica, amb el corresponent lliurament de premis. Per acabar, tindrem la visita d'un personatge sorpresa. Anem, doncs, a començar l'acte d'enguany i no us oblideu de regalar les assistides que han fet d'aquesta festa una diada tan especial. Especial i màgica. Màgica com la màgia on la començarem. Bueno, suposo que us trobeu bé, no? Sí! Començaria amb una petita efecte de màgia, però com el pressupost no donava per gaire, ho farem una baralla invisible. Oh. Val? Bravo! Més barat. Mira, et dono la baralla, ves-la passant cap enrere, ja vas passant, i en algun moment hi haurà algú que tingui la baralla. Vas passant, atents. Aquí, aquí! Aquí la tens, atents tu? Sí, jo! Posa atents, sisplau. És la de parella francesa, de piques, cotes, coneixes, no les cartes? Ah, bueno, de piques a... Vale. Mira, demano, Paula, treu les cartes de l'estuig, a l'estuig el deixes a sobre de la taula, perfecte, i barreja, barreja dins per les cartes, molt bé, en força, i gira que ara caigui una. Hola, hola, hola. No, no, hola, hola, que no molt bé, gràcies. Mira, jo demanaré... Em demano que pensis a una carta. No la diguis, només pensar-la. Ja l'has pensat? No, aquesta no serveix. No, aquesta no. Aquesta carta t'agrada? No la vols canviar? Perfecte. Doncs, amb aquesta carta, obre les cartes perquè tu les vegis i busca la carta que has pensat. La busques. Quan l'hagis vist, la treus i la poses entre les altres, però cara amunt. Jo em giro per no veure la carta de Raül. Sí? Ja la tens i barreja una miqueta. Molt bé, fica-la dintre de l'estuig. Allà, tanca l'estuig, la solapa. Mira, dono un protector de metall. Molt bé, molt reflexió. I fica dintre i em llença la baralla. Sí, sí. Jo tinc aquí la baralla, però tu segurament tu estaves pensant, no és que l'Antoni ja la portava des de casa, on t'ha pensat, veritat? Doncs fora, no, no queda. Aquesta, només hi ha una manera de saber que aquesta baralla és la que la Paula acaba de tenir a les mans. I només hi ha una manera de saber-ho perquè aquí només hi ha una carta i només una que està girada. Però no una carta com el segon. Quina carta has pensat? Tres de piques. El? Tres de piques. Tres de piques, de color negre. Sí. Fixa't, jo tinc la baralla aquí. Tant com està? I el? Mirem que hi hagi una, i només una que estigui girada. Aquí, no? Fixa't.
Només una carta girada, però el bo seria que no fos qualsevol carta. Ja, és la suya. Sí, no, que sí. Has de pensar en un nom propi, el cognom no cal.
alguna antigua novia. Ja tot, com que agafa la meva mala vitrat, et dono el sobre, em quedo el bolígraf, perfecte. Perfecte, ja havies pensat en un... Tu havies pensat en un número, no? En un número. I tu havies... I tu has pensat en un no. Sí? Perfecte. Ara vaig aquí. El teu serà el de la carta, el teu serà aquí, el número, el segon sobre, i per últim el del nom. D'acord? Deixem aquí, pujo a l'escenari i continuo. Molt bé. Concentra't a la carta. Visualitza-la, com és el color, la figura, com estan posats els números. Ja està escrit. El 8 d'agost. Thank you.
barrejant una miqueta, és difícil barrejar així perquè són, les cartes són massa grans. Ah, és complicat. Molt bé, doncs començaré. Per exemple, algú que està aquí... Mira, la segona fila tu, no t'importa, des d'aquí. Des d'aquí enrere. Coneixes les cartes? Més o menys? Sí? Em pots ajudar? Va, des d'aquí, pensa una carta d'aquestes. Però no la diguis, només pensar-la. En aquest lloc m'ajudarà a tothom, però escolta'm, ja has pensat? Que has volgut? Molt bé. Segona persona que m'ajudarà. Per exemple... Oriol, des d'aquí. Pensa una carta d'aquestes. Però no la diguis, només pensar-la. Sí? La tens aquí? Molt bé, ara per aquesta zona d'aquí... Per exemple... Gemma, estàs molt lluny, però no sé si les veus bé les cartes. Les veus bé? Pensa una. No la diguis. Pensa una, la que vulguis. Sí? Segur? T'ha agradat aquesta. Vinga, hi ha una més. Per exemple, d'aquí, la Gina. Tu mateixa pensa... Ah, i tothom que no hagi pensat una, també, que pensi una. Tothom la pugui. Penseu una als que no heu pensat encarregar. I Gina també. Tothom participa, tothom pensa una. Sí? La tenim? Molt bé. Doncs ara, per exemple, mira. Què vols posar? Aquí teniu les vostres cartes. Primera de totes. Sense dir el nom de la carta, aixequeu la mà si aquí està la teva carta. Aixeca la mà si aquí està la teva carta. Gemma, per aquí, veieu, per aquí. Per aquí tens moltes mans aixecades, per aquí també. I ara la teva no sé si la vostra carta. És curiós. Gemma, quina era la teva carta? Però estan passant coses curioses aquí a Sant Jordi. I és que els altres, tota la resta de vosaltres heu pensat la mateixa. És molt curiós perquè heu pensat la mateixa també entre vosaltres. Sí? Sí? No, sí, no. No? Ja de tot, ja de tot. Exacte, aixeca la mà si la teva carta està aquí. No. La teva, la també. La vostra. El bé, la teva està aquí. Tu ets una persona, veu? Quina carta has pensat? No és aquesta? Bueno, és que sou molt calent. Sabeu què passa? Que si hi ha tantes
soroll amb les 500 passistes. Aixequeu la mà si la vostra carta està aquí. Ara sí, ara sí. Un, dos, tres, quatre... Aquí està. Aquí sí. Ja està. Oriol, quina carta és la teva?
poemes Cançó Amorosa. Voldria ser mariner i dur-te la meva vora, la vela i la pel mar com un cavall blanc que corre. El vent posaria el rou de fumar entre les cordes. L'ona estaria allà deixant el camp de la flor. Passaria els vaixells fent volar les banderes. Mariners, cap on aneu? Cap on aneu tan de pressa? Potser sap que vull la sort per dur-te la mar de sempre? Passarien els vaixells, fent voladores les banderes. Jo els veuria com se'n van, sense mica de recança. Els teus ulls són molt tremors, poc he de cercar-ne l'altre. Quina joia al teu costat, veure la terra llunyosa, i seguint les nits d'agost, les estrelles que es desmaien. On tu giressin les bars, el rem ens hi portaria. T'escoltaria la veu, els peixos i les galines. El cor que tens de serem, a dalt dels pals s'encendria. I volies que el teu pas, la terra ja no fa sospir. Tornar la sense. Detenido
su carroza argentina para ver de sus ojos la dulzura de luz, o el rey de las islas de las rosas fragantes, o en el que es soberano de los claros diamantes, o en el dueño curioso de las perlas o campo.
cuidarse que estrategia y la mansón de la llor y la tristeza. Aleshores me'n fas present en cada vez que escric i quan sol me'n repeteixo. No hi ha distància entre el teu cor i el meu. Unir per sempre més al cuer. Paula Rodríguez, Alexis Peter, Andrea Diel, Aida Bisús i Elisabet Álvarez ens recitaran el poema El meu pare que no té el mateix cor. Tindrem la vida després d'això.
espalda, sobre el rumbi, i no temis ningú. I les palmeres ens donaran com, i les gavines sobre el sol que lluita. Ens portaran des de la broca mare, a l'amor tota cosa flota de mar, i jo, a nosaltres, les hauré de baixa, i la basada ens donarà el joc de mar. Ven amb l'amor, que anirem per la riba, ven a la vora del mar, barregant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguirem amant. Jo en sé el que sigui. Allá te deseo unos labios, te deseo unos labios, densos, rojos. Fue un beso tan corto que duró más que un milagro, que un milagro, más. El tiempo después de dártelo no lo quise para nada, para nada lo había querido antes. Se empezó, se acabó el mundo. Hoy estoy deseando un beso, estoy solo con mis labios. Los pongo, no me equivoco, no, ya no. ¿A dónde se me ha escapado? Los pongo en el beso que te di ayer, en las bocas juntas del beso que se ensalme. Y no les te beso más que el silencio, que la luz, porque ya no es una carne ni una boca el beso, que se escapa, que no huye. No, estoy besando más lejos. Volverán las oscuras golondrinas de Gustavo Dorfman. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar. Y, otra vez, con el ala sus cristales, jugando y llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban, tu hermosura y mi dicha al contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las estúpidas madreselvas, de tu jardín las sabe cascará. Y otra vez a la tarde, aún más hermosas, sus flores se abrirán. Pero aquellas, cuajadas de rocío, cuyas gotas mirábamos temblar y caer, como una vez más el día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos, las palabras ardientes a sonar. Tu corazón, de su profundo sueño, tal vez despertará. Pero mudre y absorbe de rodillas, como se adora a Dios en tu soltar, como yo te he querido, desengañate, así no te verán. Los sueños de los espacios. La luz de la aurora lleva semillas de los labios, y la tristeza sin ojos de la médula del alma. La gran tumba de la noche sonó el romero velado, para contar con el día la inmensa luz espiñada. ¿Qué haré yo sobre estos campos, haciendo mis helados, rodeado de la aurora y lleno de noche? ¿Qué haré si quiero estos ojos, muertos a las luces claras y no a sentir mi carne el calor de tus miradas? ¿Por qué te perdí por siempre en aquella tarde? Hoy mi pecho está seco, como una estrella. Els alumnes de primer B ens interpretaran amb el taller de cançó de Missió Impossible.
Miré a la malla que guarda la flor. Vera i Polida i és bruna per la vostra. La Taqui és jove enamorada del seu pas. Qui no la sap quan la veu s'enamora. Perquè ha tingut ara torno a estimar. I el teu nom i el cantar la dosa. Tot seguit, els alumnes de primer B, Josep Costa, Víctor Sáenz i Sebastián Perdomo ens recitaran la primavera de la Thank you.
la vida es desferma com un gran cop de vent i sense cap paraula, com una mà en tren, obre els braços de l'esperança i oblida el fosc instant. Tot és clar quan es pensa que rima de mans. Com un arbre que llisca per surar de rebost, que la mar recupera l'horitzó sempre nou. Que el viver d'aquesta valència que es pot haver vist pensar i la sang que partiga rima de mans. Miquel Martí. Distancia justa. En el amor y en el boxeo todo es cuestión de distancia. Si te acercas demasiado me excito, me asusto, me olvido. Digo tonterías, me echo a temblar. Pero si estás lejos, sufro, entristezco, me desvelo y escribo poemas. Cristina Pérez Rossi. Para ti, Passarem ara al veredicte
el quart concurs literari de Monsón Literaris. I també el veredicte del quart concurs de la Monografia Matemàtica. Com heu vist, han estat reunint durant tot l'acte els Monsons Literaris i el Monsón Matemàtic aquí, a primera fila, perquè l'anéssim veient. Comencem pel concurs de fotografia matemàtica. Accessin al concurs de fotografia matemàtica la fotografia titulada Diagonals barcelonistes d'Estel Landry de primer E. Enrique, un poco de silencio, si está.
Y nada, a ver si nos vemos el año que viene. Venga, un abrazo muy fuerte. ¡Subió! La llengua catalana, la poesia, la cultura catalana, sobretot no deixeu mai de fer-ho. Una abraçada molt forta i un xic de sang des d'aquí, des del Cracòvia. Records a tots.